Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Bon dia, somiatruites! Estem a Arguedes i anem a visitar les cases cova. Són unes cases construïdes a la muntanya, en antigues coves, que es van estar habitades des del segle XIX fins l'any 1965. Cap allà anem. I estan a tocar de l'àrea d'autocaravanes. A les coves hi trobem diferents estances i inclús hi ha un codi QR per a saber més dades sobre elles. I tornant a l'àrea, qui pot resistir-se a entrar al cementiri? Sempre que sigui de dia, és clar. Somiatruites, estem a Uxue, un dels pobles més bonics d'Espanya i de Navarra, per suposat. Ara mateix el anem a visitar i us ho ensenyem. En Xavier acaba de fotre en l'aire el pla de tot el dia. Per què? Perquè veníem a veure el poble i hem reservat lloc per dinar aquí darrere, a Casa Urrutia, per menjar unes migues de pastor, que es veu que són típiques d'aquí. Ja ho veureu. No te'n penediràs. Segons les llegendes, un colom, Usoa en euskera, dona nom al poble. Sembla ser que fa anys i panys un colom entrava i sortia d'un forat i quan un pastor ho va investigar va trobar la imatge d'una verge, la Verge Blanca, i allà mateix van construir una ermita. Però si és veritat o no, no ho sabem. El que sí és veritat és que és un dels pobles més bonics d'Espanya. I això que no el vam veure sencer, perquè se'ns feia tard per a dinar. L'església fortalesa de Santa Maria d'Uxue
va començar sent un edifici romànic, però després es va ampliar amb elements gòtics i una sèrie d'elements com contraforts o torres emmerletades que li donen aquest aire més de fortalesa de Joc de Trons que no pas de santuari. I la talla de la Verge és una moreneta del segle XII, però no li vaig fer cap foto i als vídeos quasi que no es veu. O sigui que millor us en deixo una foto d'internet. Ai, que se m'ha colat. Aquesta sí. Al final hem entrat al santuari Fortalesa de Santa Maria. És d'estil barreja entre romànic i gòtic. Per exemple, aquesta capçalera és del segle XI d'estil romànic. L'entrada val 2 euros. No hi ha entrada reduïda, però no ens han cobrat una entrada. O sigui que, moltes gràcies. Estem a Uxue, a punt de menjar unes migues de pastor amb ou que oloren, bueno, lo que no està escrito. A veure. Què? A veure què? Ja els has provat? No. Ai! No em mengis. Digues, per què vols pa? Amb torrona. I a Casa Urrutia, a banda de restaurant, també tenen botiga amb molts productes de la zona. Vins, formatges, olis, galetes... I des d'Uxue tornem a Olite. Allà disposem de zona destinada a les autocaravanes amb servei de canvi d'aigües, sempre disponibles, excepte quan un company decideix aparcar just a sobre de la zona de buidatge. Hola, sometrites. Estem a Olite. A Olite el més destacable és el seu castell, que nosaltres no visitarem, perquè ja ho vam fer fa uns anys, i recordo que si us agrada anar a l'Ikea, això és com un malson de l'Ikea, perquè és com un laberint. En aquella època no hi havia res senyalitzat i pujaves per unes escales, baixaves per unes altres. Per dins no hi havia res, vull dir, estava molt ben conservat a nivell de muralles, escales, torreons, etc. Però les sales estaven totes buides i per tant no el tornarem a visitar. Anem a fer una volteta pel casc antic i us explico des de dins de l'autocaravana perquè aquests dies està fent moltíssim d'aire i evidentment no sentiríeu res. Vinga. Passejar pels carrers empedrats d'Olite et trasllada fàcilment a altres èpoques. Les cases nobles amb els seus blasons, les arcades que donaven accés a la ciutat, les esglésies i, destacant per sobre les teulades, el seu palau dels reis de Navarra. Imagineu un palau amb tantes habitacions com dies de l'any, amb les seves torres, estances, galeries, jardins i patis. No us estranyi si el veieu en alguna pel·lícula.
Apa, truites! Per acabar el dia, ens dirigim a Artajona, que disposa d'àrea d'autocaravanes gratuïta. Segons anem arribant, veiem una imponent estructura que domina el paisatge. Es tracta del Cerco de Artajona i, evidentment, hem d'anar a veure'l sí o sí. Estem al Cerco de Artajona. És tota una muralla, data del segle XI, de 1085, si no m'equivoco, i encara queden 9 de les 14 torres que hi havia inicialment. És una passada, hi ha tot un camí de ronda que es pot circular per les torres, que no sé si el farem perquè anem una miqueta tard, però anem a veure el que puguem i us ho ensenyem. Oi? Oi, Oi? Oi. oi. Apa, fins ara! Quan hi arribem, és massa tard per visitar l'església. Ja està tot tancat, però tot i així podem passejar per les seves muralles i veure les vistes de tota la comarca. I tot i que la intenció era pernoctar en una zona de pícnic que sortia al Parc Fortnite, quan hi som no sembla tan maca com a les fotos i ni tan sols trobem lloc per aparcar la pelotilla. De fet, pateixo una mica per si aconseguirem sortir-hi. Bueno, la zona de pícnic, en teoria hi havia un aparcament enorme que no hem trobat i per això ens hem ficat amb aquest embolau. Hi ha força grava i bé, hem pogut sortir sense problemes. La pelotilla és molt pelotilla. També pots mirar on està. Coses a fer abans de dormir. Matar mosques. Els veïns tenen làmpades cookies. Nosaltres tenim un humidificador cookie que canvia de llum. I al proper episodi visitarem Estella durant les festes patronals. Farem una mica de senderisme, no massa, pel santuari d'Iranzu. Està fresca? Aquí t'hi pots banyar i tot. Ja veus. Doncs avui no ha sortit bé.
la història amb un esti tancat i acabarem dormint al costat d'una via verda. No hi falteu. Racing forward so fast, I miss a lot of a life that's lived past. And what a beautiful sight.